Ara estem començant a fer l'extirpació de la lesió tumoral del pacient. Per això necessitem tenir dos equips complets, tant d'instrumental com de personal. No, està aquí, eh? Vale. Aquí què és el que podríem tallar, Vicenç? Una imagen vale por 1000 palabras, tio. Bon dia. Doncs bé, el cas d'avui és un pacient que malauradament té un tumor maligne que li afecta el que és a la fossa nasal i li afecta també la part superior del que seria el maxil·lar. I aleshores, per aquesta raó, doncs, amb aquest pacient el que avui li hem de fer és una cirurgia. Nosaltres habitualment intentem fer cirurgies, si és possible, mínimament invasives, però malauradament, per la localització on està, doncs li hem de fer una cirurgia en què tindrà un important component estètic que serà secundari a la resecció que li hem de fer. Per aquesta raó el que avui farem és la cirurgia per ressecar tota aquesta zona, treure una zona que tridimensionalment és complexa i hem d'assegurar que retirem bé tot el tumor i alhora procedirem després a fer-li una reconstrucció d'aquesta zona. La reconstrucció es farà traient uns teixits de la cama del pacient que la col·locarem doncs, a la part nasal i facial. Això serà una cirurgia que la fem amb dos equips conjuntament, la fem amb el nostre equip d'otorrinolaringologia on fem la resecció, conjuntament amb els companys de cirurgia maxilofacial qui ens ajuden a fer la reconstrucció extraient aquesta part del teixit de la cama i ajudant-nos amb la col·locació i reconstrucció de tota la zona facial. Bueno, doncs són les 8 del matí i ara anem cap a la nostra reunió del matí del servei on comentem tots els pacients que tenim ingressats, comentem totes les incidències que hi ha hagut a la guàrdia amb tot el servei. Anem a buscar ja el material per anar cap al quiròfan. Hola Marta, bon dia. Bon dia. Escolta, vinc a repassar diverses coses i ara aquestes coses que van en sèrio, això, mira. Aquest divendres que tenim el quiròfan, que tenim aquests dos, tenim un pacient ingressat que si requereix una laringectomia total ens faria saltar aquest, tot. Vale? Quan ho sabrem, David? Demà ho sabrem. Vale. Et dic que vagi bé. Adeu. Què tal amb el pacient? Què li expliquem en aquests moments? Bé, doncs, en aquests moments, sobretot el que li intento transmetre al pacient és calma i tranquil·litat, intentar-li fer veure que tota la situació en principi està ben controlada i sobretot entenent que és un cop per ell, entenent que ell sobretot ha de mirar a llarg plaç i ha d'entendre que és una cirurgia complexa, que li comportarà unes seqüeles i una recuperació, però que d'aquí un temps, si va bé, podrà estar curat del seu càncer i ja podrà tirar cap endavant la seva vida, o sigui, amb tot el que fa fins ara. Us presento l'equip que ens dediquem dins del servei d'otorrino, principalment a la patologia oncològica de cap i coll. Tenim el doctor Fuentes, el doctor Vergés i la doctora Grau. Dins d'aquest equip també ens falta la doctora Sílvia Natxes, qui es dedica també molt a temes de la veu i de patologia benigna dins de l'àrea cap i coll. I la resta del servei ja es dediquen a d'altres àrees, com sigui la patologia nasal, la patologia d'orella i també la patologia pediàtrica, on tenim els diferents subequips. Si fes així, rotllo, perquè veas la magnitud de la No! Ara el que estem fent és mirar exactament per on té els vasos sanguinis, perquè serà el que després anirem a buscar per connectar el penjall que ens aixecaran els companys de Maxilo a nivell de la zona de cap i coll. Ells són els companys de cirurgia maxilofacial que col·laboren amb nosaltres amb aquesta cirurgia, el doctor Vicenç Juan i la doctora Alba de Pablo. Aleshores, ara mateix estem a la primera fase, que és la fase de preparació del pacient. Ens hem revisat el que és el tumor, hem revisat també els vasos del coll i de la cara, que poden ser uns bons vasos receptors, per la part del penjall. El penjall és el teixit de la cama que li traurem, que bàsicament és pell, a vegades amb una mica de múscul, i aquest teixit el portarem per reconstruir la part facial i nasal del pacient. A continuació passarem a fer la següent fase, que és una fase on el que anirem a fer és la resecció del tumor, enviarem els marges per un anàlisi intraoperatori i els companys de cirurgia maxilofacial aniran dissenyant i tallant ja el que serà el penjall reconstructiu que després
col·locarem a la cara. Tota vegada haguem acabat aquesta fase, passarem ja a transportar el que és el teixit propi del pacient a la part de la cara i passarem a la fase de l'insetting, que en diem, que és la fase on col·loquem el penjall, intentem que faci millor la seva funció, que actualment la funció que ha de complir avui és la de separar el que és la cavitat oral de la cavitat nasal. I a continuació passarem ja a la següent fase, que serà la de suturar aquest penjall als vasos que nosaltres haurem preparat a nivell de la cara perquè el penjall tingui nutrició, o sigui, el penjall es nutreix de la sang. I aleshores el que fem és que preparem uns vasos a nivell de la cara que li aportaran sang amb aquest penjall que s'ha col·locat a la zona. Per tenir precisió. Exacte, les ulleres que portem són unes ulleres lupa, ens augmenten el camp quirúrgic, o sigui, són unes ulleres d'augment. Identificar bé estructures de petit tamany i poder-les dividir d'una forma correcta. Aquí a Vall-d'Hebron vaig començar al març del 2024, amb la qual fa relativament poc temps, una mica més d'any i mig. Vaig venir aquí per fer la coordinació, la direcció del servei d'otorrinolaringologia. A nivell de cirurgia oncològica, nosaltres acostumem a fer a l'any sobre unes 200 intervencions. Aquest any passat teníem 221 casos, des de cirurgies grans fins a cirurgies petites. Aquest tipus d'avui és una cirurgia gran que ens ocupa aquí al matí i la tarda i a vegades hi ha casos que podem fer 2 i 3 casos durant un matí. Això dins de la part de la cirurgia oncològica. Després, clar, al nostre departament es fan cirurgies des de les diferents àrees, que en principi es fan cirurgies a diari. Actualment crec que al departament ens apropem vora les 2.000 cirurgies a l'any, perquè fem cirurgies tant aquí com també al Pere Virgili, on fem cirurgies sense ingrés, com també a la unitat de pediatria. Com podreu veure avui, amb el nostre cas, la multidisciplinaritat és molt important, vull dir, és molt important fer equips on hi hagi diferents parts, diferents especialitats, a l'objectiu final, que és poder arribar a treure bé aquest tumor, poder arribar a reconstruir i donar-li la millor atenció possible al nostre pacient. Ara estem començant a fer l'extirpació de la lesió tumoral del pacient. El primer pas és que comencem pel costat contrari on l'extensió més gran de tumor i aleshores el que farem és que obrirem ja cap a la fossa nasal després i després ho portarem tot cap a l'altre costat, que és el costat on té la major part d'afectació. Estem anant ara mateix a 2 camps simultanis. Un camp és el nostre camp, on estem fent la part de resecció i ja s'està preparant el que us havia explicat del penjall reconstructiu a la cama, amb la Marta com a infermera i amb el Vicenç i l'Alba com a cirurgians. Per això necessitem tenir 2 equips tot complets, tant d'instrumental com de personal. ¿No sangra nada? ¿Está todo ok? Está todo ok. Pues si queréis tomamos una imagen, podemos colocar si queréis tema de la luz y todo esto. Y yo mientras voy mirando las sierras y si queréis le podemos poner una tallita, ¿eh? Bé, de moment la veritat és que hem pogut extreure bé la lesió amb marges macroscòpicament correctes i ara el que farem és que anirem a controlar bé ja tota l'hemostasia a la zona i a treure el que són els marges definitius per enviar que ens els analitzin ara durant la cirurgia. Bueno, era segons l'esperat, que era un tumor que localment invadia tota la part més anterior del nas i a més agafava el que era el terra de la fossa nasal, que és la comunicació cap a la boca. Això és un autotrasplante, que és teixit de la cama, que aniran als seus vasos a cobrir de inicialment que s'ha generat per la resecció, no? Què passa? Que com que és una resecció que afecta a l'esfínter oral, que a més du part de la premaxil·la i després és tot el nas, i que també serveix per respirar, doncs tenim que reconstruir diverses parts. Per poder fer una molt bona reconstrucció s'ha d'intentar contemporitzar aquesta reconstrucció fent primer una cobertura de parts blanes que ens permeti, si és necessari, donar radioteràpia que ens mantengui bé els teixits perquè és un teixit viu i després en diverses fases anar reconstruint el nas i el llavi perquè després tingui una aparença funcional i estètica que sigui el millor possible.
Aleshores, ara nosaltres ja hem acabat la resecció. Bàsicament ara tenim ja els vasos receptors al seu lloc, ja ben identificats, i hem fet una comunicació que serà des d'on anirà el penjai fins als vasos que el nutriran. Farem fins que ells acabin la seva part, i quan ells acabin la seva part i ens el pugin, doncs nosaltres vindrem per adaptar el penjai a tots els teixits facials. Ara dinar, descansar una miqueta, preparar-nos per després tota la fase de la tarda. A veure com va tot el tema de l'anastomosis, depèn de com es posa tot a lloc. Jo calculo que cap a les 6-7 de la tarda, a veure si ho tenim tot llest. Ara el pla és que tallarem el penjai que ens han preparat a la cama, el portarem a la part de la cara i del nas, l'adaptarem a tota la zona i després passarem els vasos cap a aquesta zona que hem preparat aquí al lateral i ells faran la sutura vascular d'aquests vasos. Sí, per suturar aquests vasos necessitem un microscopi, donat que són vasos molt petitets. Mira, el que més disfruto de la meva feina és poder fer una feina que realment és un repte, cada vegada que ens enfrontem amb un tipus de cirurgia complexa, però realment fer-ho amb equip, fer-ho amb els diferents companys, mano a mano, com qui diu, i veure com la gent doncs, també és capaç de dur a terme i d'enrolar-se, sobretot, en el mateix projecte, això m'encanta. Has tingut algun cas complicat que recordes perquè va sortir malament o perquè va sortir molt bé? Hosti, he tingut tot tipus de casos, des de casos que realment, surten malament, a vegades hi ha casos que malauradament entrem i a vegades el tumor ha progressat molt més del que ens esperàvem i ja era una indicació que era justa i quan arribem veiem que potser som incapaços d'extreure tot el tumor, que això per nosaltres és un cas greu a nivell d'oncologia de cap i coll, mentre que per d'altra banda també hi ha casos que a vegades són molt al límit, tenim dubtes de realment si era operable o no era operable i quan venim aquí a quiròfan ens trobem que realment que era operable i això per nosaltres és una gran satisfacció perquè sabem que aquell pacient, si som capaços de treure correctament el tumor, anirà bé. Aleshores això per nosaltres és un cas d'èxit. I també per d'altra banda, nosaltres tenim una línia molt forta de cirurgia mínimament invasiva, que no és el que estem fent avui, perquè avui estem fent cirurgia oberta. Però amb la cirurgia mínimament invasiva sí que és cert que en els últims anys hem progressat molt i hem sigut capaços d'extreure tumors que anteriorment provocaven molts problemes amb els nostres pacients, ara amb un tipus de tècniques quirúrgiques que a vegades estan ajudades per robot i a vegades també inclús amb imatge 3D i som capaços d'extreure aquest tipus de tumors amb molt poca seqüela per al nostre pacient. Anem per parts, primer de tot. A veure, anem a mirar bé l'hemostasia d'aquí, a tot arreu. A veure, Vicenç, explica'm com te va esto. Vols que el primer passem el pedicle cap allà? Com tu vulguis. Igualment, per això li hem de deixar els... Si vols, hi podem deixar. Vale, suerito... Queda molt o no? No, està aquí, Vale. Si no tiram tot en bloc per amunt... Aquí què és el que podríem tallar, Vicenç? Una imatge vale per 1000 paraules, tio. Està disparada i millora. És que, exacte, quan tinguem ara tot el... Quan tinguem tot semiadaptat acabarem de veure què tal queda, però la veritat és que ara l'aspecte és molt bo, Doncs ara ja estem a la fase final ja de la cirurgia, on en principi hem fet la resecció, que ha sigut satisfactòria. Després s'ha aixecat el penjai i ja l'hem col·locat in situ, que sobretot reconstrueix i separa molt bé el que és la fase oral de la fase nasal. És un pacient que un cop que acabem la fase oncològica, que el que vol dir que tinguem clars els marges, tinguem clars que ja no necessita més tractament oncològic, l'haurem de tornar a fer una reconstrucció, sobretot per deixar-li correctament la seva part nasal. El que ens queda és acabar de suturar el que són els vassets del coll, que aquest penjai rebi la seva nutrició que li fa falta per sobreviure. El donarem per finalitzat. Ha anat tot superbé, però li queden molts mesos per davant de recuperació i també de cirurgia. Exactament. Com va començar tot? Medicina és una cosa que des de petit m'havia agradat, m'atreia el fet de curar la gent, d'ajudar, però és cert que jo després específicament ho vaig estudiar perquè era una carrera molt llarga i en cert moment de la meva vida vaig veure que es vivia molt bé estudiant. Tinc aquesta doble vessant prèvia. Dit això, jo quan vaig anar ja evolucionant la carrera, a la part final vaig veure que volia fer una especialitat quirúrgica. El que passa és que volia una cirurgia que no fos una cirurgia excessivament gran, com són
són les cirurgies generals. Volia una cirurgia, si pogués ser de coses petites, una cirurgia molt concreta. I per aquesta raó sé quan em va començar a interessar l'otorrinolaringologia, que és una especialitat que, com abans, quan hem començat a parlar, t'he explicat que teníem 4 subespecialitats. Puc entrar en un lloc on, quan acaba l'especialitat, puc decidir si faig una banda més d'una cirurgia més petita, més precisa, més intentar millorar la part auditiva, una altra cirurgia associada també a una part mèdica molt important, que és la part d'endonasal, o una altra part com la que al final m'he acabat dedicant, que és la part d'oncologia, on hi ha tota la via aèria, on hi ha també tota la resecció de tumors, o inclús tenim també una part molt important, que és l'otorrinolaringologia infantil. Això va ser el que em va cridar de l'otorrinolaringologia. La diversitat és una especialitat molt important per les persones en general, donat que és l'especialitat dels sentits, a més de que, evidentment, com avui hem pogut comprovar, té un component estètic molt important que també juga i també ens proposa reptes al nostre dia a dia. La feina administrativa d'ara mateix es deixa fet tot el report quirúrgic, control postoperatori d'aquest pacient i res, més o menys dintre d'uns 3/4 d'hora o una horeta, jo ja baixaré cap a baix, fer el tancament final de la cirurgia, ja anirem a parlar amb la família, els informarem de com ha anat. De fet, prèviament ja vam informar la família de que això era una cirurgia de matí i tarda i que si no els dèiem res és que tot rutllava segons el previst. A partir de demà ja comença a avançar, començar-lo a alimentar i començar-lo a despertar el pacient. I a partir d'aquí ja comencem el procés de curació. Nosaltres hem d'intentar ser molt objectius amb la malaltia, en aquest cas amb la reconstrucció i després amb el pronòstic. Amb el pronòstic a curt plaç, el que sigui el pronòstic de la cirurgia, els intento explicar totes les possibles opcions que pot haver-hi amb aquest postoperatori i després també amb el pronòstic oncològic, que evidentment la família no és objectiva, és subjectiva i tot i que nosaltres els hem explicat el que és la malaltia, el com anirà, però està clar que cada pas que els hi vas tornant a explicar, la família et torna una mica a interpel·lar pels mateixos dubtes i el que vol escoltar sempre la família és que tot va molt bé i que tot anirà bé. Nosaltres els intentem donar suport, però també per d'altra banda els hem d'informar perquè sàpiguen exactament en quin punt estem. La veritat és que m'ho he passat molt bé. Jo crec que és molt important que tots puguem compartir el que són aquests moments amb tots vosaltres. Al final no deixa de ser un cúmul de circumstàncies i de col·laboracions que tots tenim. Jo crec que és molt important poder compartir, poder-vos explicar una mica el que fem per al final obrir-vos la nostra casa.